Explorem. Dissenyem. Ideem. Creiem. Somiem. Innovem. Però per damunt de totes les coses, fem. Consumeix artesania. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs. Bon dijous. Benvinguts i benvingudes a la Setmana d'Artesania de Catalunya. Penseu que l'artesania està renyida amb les noves tecnologies? Es pot ser artesà i innovar sense perdre la petjada del temps. Cap on anem? Penseu la resposta mentre m'acabo el cafè. Avui, artesania, tecnologia i contemporaneïtat. Perquè l'artesania pot canviar el món. Bon dia a tothom. Un dia més, benvinguts a la novena setmana d'Artesania de Catalunya i benvingut, Daniel. Què tal? Com estàs? Molt bé, molt bé. Avui aquí dijous, preparadíssims. Aquesta novena setmana d'artesania estem treballant sota el lema d'enguany, que és que l'artesania pot salvar el món. Un ambient, no?, durant tots aquests dies de la setmana, potser hem sigut una mica agosarats. Salvar-lo, no sabem, però que sí que estem molt segurs que el pot ajudar a salvar-lo, no? Llavors, avui, aquest dijous, tenim un programa com molt pro, no? Aquest matí està dedicat a l'artesania i a la contemporaneïtat, no? I dins d'aquest bloc parlarem una mica també de les noves tendències, no? I tenim aquí el Daniel, que ens farà una conferència, no?, sota el títol de Per què el món es retroba amb l'artesania. Però, seguidament, també us volia comentar que hi ha una taula rodona, vale? Que vol ser com una mirada, vol ser una sessió d'inspiració amb tot, a partir d'una mirada polièdrica de diferents agents, no?, que ens explicarà que ara és el moment, per què és el moment ara de l'artesania. Us presento al Daniel. Què tal? Daniel és el director estratègic de The Hunter, que és la primera consultora, corregeix-me, Daniel, si alguna cosa no la dic bé, és la primera consultora a Espanya que va combinar la investigació de tendències i mercat, no?, amb els consumidors, amb l'estratègia de màrqueting i la innovació, és així? Totalment. Veníem del món de la investigació de tendències i vam casar el tema de la investigació de tendències amb el tema de l'estratègia de negoci i l'estratègia de marca. Llavors, tenim aquesta fórmula que combina la part més inspiracional i més d'estar en contacte amb el consumidor amb la part més, amb la vessant més de negoci, amb la vessant més dels interessos de les marques i de les companyies. Sí, que en el seu moment va ser una mica com la fórmula de la Coca-Cola. Bueno, si fos la fórmula de la Coca-Cola, no sé si estaria aquí ara mateix, però, vale. Però bueno, la veritat és que no ens podem queixar. Ens ha anat i ens està anant a força bé, especialment amb la situació en la que ens trobem ara mateix. Fantàstic. Llicenciat en comunicació audiovisual per la Universitat de Barcelona Ramon Llull. Com que no en tenies prou, vas seguir completant els teus estudis sobre gestions i marques i consumidors a la Harvard Business School, a Boston, sí. I també a l'IES. Des del 2006 al 2015, director del primer postgrau universitari d'investigació en tendències a la mateixa Universitat Ramon Llull, columnista de La Vanguardia, i has publicat 4 llibres sobre la investigació de tendències. N'estàs preparant algun més? Tenim alguna cosa, però bueno, no, en ferm encara no en tenim res. Llançarem alguna cosa d'aquí unes setmanes i ja us ho explicaré, però no serà un llibre, serà una altra cosa, però allà estem, produint allà contingut. Ja sé que no pares mai. Llavors, em quedo amb una frase, quan havia d'estar preparant la teva presentació, no? Em vaig quedar amb la frase del que fas tu, el que feu des de The Hunter, no? Des de la consultoria.
que vosaltres el que feu és ajudar a les empreses i a les marques a construir, no, com parlàvem ara fa uns moments, a construir, no, negocis rendibles, però que ajudin a fer un món millor. No? Uh-huh. I aquest nexe, com, no, de, que jo et dic, de l'artesania, no, que vol afrontar aquest present amb valentia, però que té molta curiositat pel futur, que sempre està en un constant aprenentatge i, sobretot, que té una gran dosis de passió. No? Uh-huh. Llavors, per això, especialment, aquesta frase que resumia una mica el que fas i el que feu des de The Hunter, la consultora, em va agradar i la vaig connectar una miqueta amb com veiem nosaltres també part de l'artesania sí, actual i de futur. Un dels temes claus i que a nosaltres i a mi, a nosaltres a The Hunter i a mi personalment em vinculen emocionalment molt amb la vessant o amb una mirada potser molt contemporània del món de l'artesania és justament la vinculació que té amb la realitat amb la que ens trobem ara mateix. És a dir, durant molts anys l'artesania potser ha quedat eclipsada per aquesta, com aquesta mirada ultra-tecnològica, que no és que l'artesania no la tingui, però potser no era la vessant més coneguda. Però ara, i molt potenciat per la Covid, com us explicaré ara, crec que hi ha un dels aspectes claus que és la subjectivitat. O sigui, justament el fet de posar al davant de tot la creació més subjectiva. I amb això significa més passional, més connectada amb les emocions, més empàtica, més imperfecta. És a dir, tot un seguit de valors que jo he pogut aprendre gràcies a vosaltres, no? Sobretot als professionals de l'artesania que defineixen i que us sentiu molt còmodes amb aquest tipus de conceptes, que a vegades, en el context de les marques, sona raríssim, ¿vale? Perquè diu, no, tot perfecte, tot simètric, tot igual, tot... No. Justament l'artesania treballa o se sent molt còmoda amb uns contextes molt més emocionals, uns conceptes que posen amb evidència expressiva, conceptual, aquests matisos, no? Aquestes aristes de la personalitat i de l'expressió que ara mateix connecten absolutament amb la realitat. I llavors, ara és el moment, és a dir, jo crec que l'artesania, ja, els marketingians ens agrada utilitzar un concepte que és el vent de cua, no? És a dir, portes vent de cua. Jo crec que fa uns anys que l'artesania ha començat a agafar embranzida i comença a tenir això que diem el vent de cua, i ara mateix la Covid, si ens deixarà alguna cosa o algunes coses, i a vegades em fa por frivolitzar dient el concepte de positives, no? Però és que l'artesania, si ho fem tots bé, agafarà la rellevància, la centralitat i la importància, jo crec, real i simbòlica, que sempre l'ha tingut, però real en el context de la contemporaneïtat en el que ens trobem i a la que ens trobarem. O sigui, amb això estem molt segurs. I sabeu, nosaltres hem treballat treballem per marques dintre del món del gran consum, de l'alimentació, de les begudes, que han estat flirtejant amb l'artesania, potser més des del punt de vista més expressiu, els codis expressius, no tant la humanitat que hi ha al darrere, sinó l'expressió d'aquesta humanitat, que és molt apropiable. Però ara veiem que ja no n'hi ha prou amb això. Vale? És a dir, ara hem de fer espai, no? hem de fer que el món s'enamori, no? Es retrobi i s'enamori de l'artesania perquè té un repositori simbòlic que crec que va molt més enllà de la pròpia feina feta. Bueno, i ara com t'escolto i que parles de les emocions, de la imperfecció, de tots aquests valors que té l'artesania, jo en aquests anys, quan he pres a definir, quan parlo d'una peça d'artesana, sempre dic que materialitzen emocions que tenen la capacitat de transformar espais i molts, alhora que et mostren el domini tècnic i l'amor a l'ofici. O sigui, és que això és brutal. És tot el que estaves parlant tu, de les emocions, del sentir, no? Vull dir,
I això és la meva autodefinició que jo m'he fet amb el temps que fa que estic treballant amb l'artesania, no? Uh-huh. Vull dir, imagina't, i és que quan dius la frase i la pares a pensar, no?, que l'he anat construint amb el temps, a trossets, del que he anat aprenent fins ara, que sé que això no pararà, doncs és preciós i connecta perfectament amb el que dius tu, no? Doncs, Daniel, no m'enrotllo més perquè avui l'important és que estiguis, estem molt contents de tenir-te avui aquí, que estiguis, que puguem aprendre una miqueta més. Segur que hi ha molta gent que ja et coneix, que ens has anat col·laborant amb nosaltres, saps que és un plaer. I doncs et deixo que ens expliquis per què el món es retroba amb l'artesania. Perfecte. Doncs escolta, tot per tu. Moltes gràcies, Marina. A veure, anem cap allà. Vaig a projectar, perquè ja sabeu que els que em coneixeu ja sabeu que a mi m'agrada refugiar-me darrere d'una presentació. Crec que ara la deveu estar veient i ara veureu algú molt més interessant que a mi, que és la projecció. Així que jo, bueno, algunes de les coses que hi haurà en aquesta xerrada, que seran 20-25 minuts, les hem anat comentant ara a la introducció, però volíem, i si em permeteu, he fet un petit canvi sobre el títol d'aquesta xerrada, perquè volia ser com encara més direccional, no? I dir per què el món, en aquest cas, s'ha de retrobar amb l'artesania. Vale? És a dir, no és un missatge buit de significat, és a dir, nosaltres hem al llarg dels els darrers anys hem tingut el privilegi de poder parlar amb els consumidors d'aspectes molt relacionats amb el concepte de l'artesania, és a dir, amb la gent, amb tots nosaltres, com a compradors, com a gent que forma part d'un context on hi ha moltes ofertes de productes i de serveis i que l'artesania té un espai, potser un espai que, com veiem, va creixent, però que no sempre ha estat, des del punt de vista potser econòmic, no ha estat tot lo fort que ens agradaria o que creiem realment que pot ser. Això està canviant, portem vent de cua, hem d'aprofitar aquest vent de cua. Però el que sí ha passat en aquestes converses amb els consumidors que hem anat tenint és que com la part expressiva de l'artesania, la part final, la part que veiem, no? És algo molt interessant, és algo molt apropiable, és algo que expressa molt bé això que dèiem de les emocions i quin és el procés, quin és l'origen, o sigui, ho expressa d'una manera molt, molt interessant i molt rellevant per tots nosaltres com a consumidors. Llavors, això està fent que quan ha estat una mena de tormenta perfecta, vale, el que s'han ajuntat amb aquesta Covid-19, s'han ajuntat coses que ja venien, no?, que vèiem d'abans de la pandèmia i que la pandèmia el que ha fet ha estat amplificar determinades realitats, potenciar determinades realitats, fer que nosaltres com a consumidors ens retrobéssim amb determinades disciplines, amb determinats espais, amb determinades ocasions, amb determinades marques i que sobretot veiéssim de manera diferent algunes de les nostres realitats, algunes de les realitats que ens envolten. Vale? És a dir, si hem de buscar un titular que defineixi la manera com els consumidors, com tots nosaltres, estem experimentant des d'un punt de vista de quasi de consum la pandèmia, passat aquests moments pic, no?, que hem estat veient, és que ens estem retrobant amb la quotidianitat i estem redefinint la quotidianitat. És a dir, aspectes que fins ara havien estat potser no centrals en el discurs de la nostra realitat estan agafant ara una força, una virulència que l'artesania com a disciplina clarament ha de potenciar i a la que clarament té un espai. Quan parlem de quotidianitat, tots nosaltres no podem oblidar, no podem a vegades i fins i tot evitar posar-li una connotació pejorativa. La quotidianitat, com allò que fem en el dia a dia, allò que forma part del nostre paisatge visual i emocional del nostre dia a dia, a vegades queda en un segon lloc perquè és més interessant, més atractiu, comercialment, en molts casos, molt més interessant, parlar de novetats, d'allò que és nou, d'allò que apareix, i d'allò constantment estan bombardejant d'aspectes nous, amb molta innovació,
Això és important, però a la vegada que hi ha aquest centre d'interès, hi ha un altre gran centre d'interès que la pandèmia ens està posant en valor, en alguns casos per la inhabilitat que tenim de dur-la a terme aquesta quotidianitat, en d'altres casos perquè ens està ajudant a retrobar-nos amb d'altres, amb espais amb els quals nosaltres teníem una relació quasi bé funcional i ara estem veient que la relació està canviant, com per exemple a les nostres llars, vale? Que estan canviant, vale? La relació que tenim, ja, molts de nosaltres teletreballem, molts de nosaltres, ara em pilleu ara mateix a Londres, a la meva habitació, és a dir, això fa un any no, potser no era gaire realista pensar que molts de nosaltres estaríem, ens hauríem vist obligats a construir o a pensar en un espai dintre de casa nostra que fos un espai de treball on nosaltres poguéssim canviar el xip, no? I deixar de pensar en la nostra llar com un lloc on vas després de treballar o després d'estudiar o després del que sigui, és un espai de relax, o és un espai de retrobament familiar, o és un espai de quotidianitat més vinculada a temes de lleure i de més i tal, a un espai que també ha de funcionar per a temes professionals. No? És a dir, estem veient molts canvis, estem veient que estan passant moltes coses molt diferents i apassionants, i el que no podem deixar de fer ara és que l'artesania no reclami aquesta centralitat que l'entorn, les circumstàncies, li estan creant. ¿Vale? És a dir, perquè si no ho fem nosaltres, ho faran uns altres per nosaltres. ¿Vale? Com veurem ara i us ensenyaré alguns exemples. Clarament, cada vegada que hi ha moments de crisi, ¿vale? Nosaltres ara estem en una crisi que afecta a moltes disciplines. L'any 2007-2008 en vam viure una altra que va durar bueno, que hi ha qui diu que no la vam acabar encara de superar, que ens va arribar la pandèmia, però cada vegada que hi ha un moment de crisi es produeixen dos grans coses dintre a nosaltres com a consumidors. Per una banda, hi ha un tema d'evasió, ¿vale? És a dir, vers la crisi, evasió. Vers la crisi, barroc. Cada vegada que hi ha una crisi, Lady Gaga. Cada vegada que hi ha una crisi, nosaltres com a espectadors volem coses que ens evadeixin de la nostra realitat. Ens agrada que ens sorprenguin, ens agrada que ens proposin coses que ens allunyin de la nostra quotidianitat. No és una casualitat que cada vegada la crisi de l'any 2008-2009 ens donés una figura com Lady Gaga, ¿vale? Que és una cantant que durant en moments de crisi agafa uns contextos expressius i visuals increïblement exagerats, sobredimensionats, emocionalment hiperamplificats. Quan no hi ha crisi, fa música country. És a dir, però i ara que ha tornat a haver una crisi, ha llançat un altre treball amb el que torna a recuperar aquesta voluntat d'evasió, no? Aquesta voluntat de provocar-te i de donar-te un contingut que t'allunyi d'aquesta realitat. Juntament amb aquesta evasió, hi ha un altre aspecte, i potser més interessant des del punt de vista de l'artesania, que és la transformació en els valors. És a dir, nosaltres com a consumidors, cada vegada que hi ha una crisi, canviem, amplifiquem, mitiguem, potenciem, abandonem, descataloguem valors, actituds, necessitats, preferències i de més i tal. Llavors, cada vegada que hi ha una crisi, a part de la crisi com a tal, es fa com... Jo sempre que em toca explicar-ho amb els clients i amb aquest context ara de familiaritat en el que ens trobem, us posaré el mateix exemple, és com un... En el dia a dia estem jugant una partida d'escacs amb el que tenim clar quines són les regles del joc i llavors anem movent a més. Cada vegada que hi ha una crisi, no només es mouen les fitxes de lloc, sinó que canviem de joc. Ja no juguem a escacs, sinó potser juguem a un altre joc. Les marques s'han de canviar, s'han de reubicar, han de retrobar quin és el seu lloc. Aquesta crisi, aquesta pandèmia ens està portant ja no només canvis en l'aspecte més, m'atreviria a dir, més a dalt de la piràmide de preus de productes, el premium i a més i tal, que estem molt acostumats a veure com estava canviant, sinó que a més està produint enormes canvis en les nostres maneres de consumir els productes més accessibles, més econòmics, aquests productes que nosaltres diem com de primera necessitat, aquests productes que històricament tenen una relació amb nosaltres molt basada en emocions lligades a la quotidianitat,
tot això està canviant. És a dir, tot això, ara mateix estem en un moment en el que si poseu la tele i veieu publicitat a la tele, o veieu al Facebook i us apareixen publicitat al Facebook i veieu, us connecteu al LinkedIn i la vostra xarxa de contactes professionals, o simplement aneu pel carrer i mireu, entreu a un supermercat i veieu, com les marques i els productes estan disposats en els lineals, és un moment de canvi. És un moment, és un moment transformacional. Hi ha marques que no sobreviuran a aquesta... marques, autors, creadors, disciplines, que no sobreviuran a aquesta pandèmia per un tema de la seva inhabilitat de trobar un lloc a la realitat que s'està formant davant nostra. És a dir, cada vegada que anem a un supermercat, cada vegada que sortim a fer una volta, cada vegada que posem la tele o cada vegada que ens connectem al Netflix i veiem quins són els productes o les sèries més vistes, estem veient constants canvis i moments de transformació i moment de readaptació. Això què significa? Això significa que és el nostre temps. O sigui, significa que l'artesania ara és el moment de reclamar la seva centralitat. Perquè en d'altres moments que hi ha hagut aquesta transformació, potser les emocions que hi havia a sota i que provocaven aquesta transformació no necessàriament tenien una vinculació amb el que la majoria de la gent considera que és l'artesania. Ara sí. És a dir, el que està passant ara és una cosa que ens està afectant a la nostra quotidianitat, que ens està afectant a tots. No només afecta una crisi que afecta a uns quants amb una determinada capacitat econòmica o que viuen a un determinat lloc, sinó que és una cosa que ens està afectant de manera universal a tots. La transformació ve des de la quotidianitat. La pandèmia està afectant la manera com viatgem, la manera com comprem, la manera com estimem, la manera com treballem. És a dir, són emocions i comportaments universals. I està basat en la quotidianitat. I està basat en l'expressió i el posar en valor aquests aspectes d'aquesta quotidianitat que sempre havia estat o que corria el risc d'haver estat vinculada a un tema pejoratiu. Amb aquesta transformació que ens estem trobant, clarament l'artesania té el seu lloc. Clarament és el seu moment. És a dir, ho estem veient en els darrers anys, estem veient com determinades categories de productes que trobem en els supermercats s'estan apropiant del discurs expressiu i estan banalitzant l'ADN, no? el codi essencial que defineix l'artesania. Ho hem vist amb el cafè, ho hem vist amb la cervesa, ho estem veient amb d'altres productes que es vesteixen d'artesans, vale? Que agafen aquests codis expressius basats en l'emocional, en lo subjectiu, en lo imperfecte, en lo humà, tal, i es queden només amb els codis expressius i ho presenten i utilitzen això per competir a dalt de tot de la piràmide de valor. Això ja no n'hi ha suficient. Per què no n'hi ha suficient? Perquè en moments de crisi, sí, en aquests moments en els que ens trobem ara, els consumidors tiren per les marques de sempre. Vale? És a dir, no hi ha res pitjor per una marca de productes d'alimentació que tots nosaltres anem al supermercat amb por. Sí, si nosaltres anem al supermercat amb por, és l'oposat d'anar a un supermercat amb gana. Vale? És a dir, si vas a un supermercat amb gana, compraràs de tot, perquè tens gana i compraràs de tot. Si vas a un supermercat amb por, no compraràs res més que no estigui a la teva llista física, mental o la llista que tinguis en el teu telèfon i que t'hagis fet de les coses que t'has de comprar. Superat aquest moment, vale, amb el que estem comprant amb por, en el que el nostre perímetre de tolerància i d'apertura a noves propostes és més petit, perquè tirem per les marques, per les propostes, pels creadors, pels organitzadors de sempre, i hi ha una poca permeabilitat a la innovació per part de tots nosaltres, és a dir, això ho parlàvem amb un client fa unes setmanes que està amb una marca de gran consum que està llançant un munt de nous productes i ells treballen en una categoria de productes amb la qual els consumidors estan molt sensibilitzats a determinats ingredients i determinades composicions d'aquests productes. El que aquesta persona del Departament d'Innovació d'aquesta gran marca em deia era, hem de parar temes d'innovació perquè la gent va al supermercat amb por i els fa por agafar un producte i donar-li la volta per mirar la composició d'ingredients.
Això ha matat la innovació en moltes categories que no s'atreveixen, vale? a llançar coses, perquè jo haig d'agafar aquest producte, donar-li la volta i mirar el percentatge de sucre, perquè és una categoria amb el que el consumidor està especialment sensible a això. Vale? Passat aquest moment en el que el nostre perímetre de tolerància o el nostre ha quedat reduït, comprem amb molta por, i el que ens fa és que hi hagi bastanta poca permeabilitat a temes d'innovació, passat aquest moment, arribarem al moment en el que l'artesania clarament té un lloc clar. Per què? Perquè el que està passant és que, si us heu fixat, amb la pandèmia, amb el Covid, amb els darrers mesos, les marques han agafat un rol, les marques que històricament, sobretot en els darrers anys, havien adquirit una rellevància cultural més enllà del producte que oferien, és a dir, les marques activistes, no? Les marques que agafen una causa, se la fan seva, i aquesta causa, que pot estar més o menys enganxada amb la seva realitat del producte que representen i que venen i amb el qual dipositen aquesta causa en algun lloc, sigui amb el pack, sigui amb l'anunci, sigui amb el que sigui, què ha passat? Que tot això, la pandèmia, ha provocat que els discursos que aquestes marques feien defensant aquestes causes, que és dir coses, vale? dir, el consumidor li està dient, vale, ara tot això que has dit, fes-ho. És a dir, tot això que m'has dit, que defenses determinades, penso, no sé, determinades actituds, determinats valors, determinades mirades vers la sostenibilitat, determinades mirades vers el que sigui, eh? Tot això que has dit, ara fes-ho. I aquí és on s'ha produït una enorme crisi. En el sentit de, tu has estat dient moltes coses i que mentre tot ha anat molt bé, ha estat genial que diguis coses i després facis o no ho facis, només amb el fet de dir-ho ja n'hi havia suficient perquè tu fossis més interessant i més rellevant. El que ara nosaltres com a consumidors li estem demanant a totes aquestes marques, persones, propostes, creadors amb els quals nosaltres ens gastarem els diners que ens ha costat tant guanyar, doncs ara els estem dient, vale, tot això que has estat dient, fes-ho i ensenya'm com ho fas. Vale? Això està provocant un canvi sistèmic en totes les marques. Nosaltres estem treballant per moltes marques ara mateix que deien moltes coses, feien moltes coses, però el fer, el consumidor no necessàriament necessitava que li demostressis que això que deien, això realment ho estaven fent. Això està canviant. O sigui, ara necessito que no només em diguis, sinó que facis. És més, necessito que facis coses i una vegada hagis fet moltes coses, llavors ho diguis, però no al revés. O sigui, no diguis que faràs, que no diguis que voldràs fer això, que estàs treballant vers això. No. Fes-ho i quan ho hagis fet, digue-ho. Això és un artesà. Fes-ho, posa un procés, posa una inquietud, posa una motivació, posa una vinculació emocional i després digueu. El problema dels artesans és que és a la inversa, que feu moltes coses, però no necessàriament ho digueu. Vale? Llavors, ara que està canviant això, ara és on realment hi ha un espai d'oportunitat, i perdoneu que parli a vegades amb una mirada molt marketingiana i una mirada molt d'estratègia de negoci, però hi ha una oportunitat de negoci per nosaltres. Hi ha una oportunitat per nosaltres com a consumidors, estem oberts a això. Ens interessa això, ens agrada això. Coses que a vegades pensàvem, quin panyazo, que ens estem... Ara realment ens interessa. Mireu, un exemple molt senzillet, aquells que tingueu Netflix, mireu el canvi que hi ha en els documentals. Els documentals han passat a ser documentals que treballen lo excepcional, lo exòtic i a més i tal, a documentals que estan posant en valor la manera com determinats oficis, determinades professions fan determinades coses. Vale? És a dir, mireu els canvis en el consumidor de peu de carrer. És a dir, com això està canviant. I nosaltres, com a artesans, vosaltres, perdoneu, jo és que tinc molta sensació, jo m'involucro en el projecte que faci i jo sóc un de vosaltres. Clarament, hi ha una enorme oportunitat de mercat per poder explotar i per poder capitalitzar això. Per què? També. Una altra cosa que està passant, importantíssima, sobretot en els aquesta piràmide de preu a lo més a dalt de tot, no? Amb els productes més cars, vale? Els productes més, aquest concepte que a vegades ens agrada tant fer servir que està buit de contingut, que és el premium, vale? És a dir, aquestes coses tan premiums, no?
Què passa? Històricament, el premium, vale, amb qualsevol de les seves manifestacions, el premium entès com allò que és més car, allò que és més exclusiu, allò que és més excloent, vale, que tot això, el luxe, el premium, el que és plus, algú, tothom se sentia molt còmode treballant amb això, treballava amb una enorme i una gran emoció i amb una gran motivació per part del consumidor per consumir aquest tipus de productes, que era el concepte de l'aspiració. És a dir, el producte de luxe, el producte premium, era el vehicle perquè tu poguessis aspirar a ser una cosa que fos el que la marca t'estava proposant. Així està muntat el luxe de tota la vida. Tu vas a qualsevol tenda de luxe, vas a qualsevol tenda, vas a qualsevol gran magatzem, vas a qualsevol web que vengui luxe, i el 80% de les marques estan treballant amb temes aspiracionals. Vale? Si compres això, pots aspirar a ser més elegant, més cool, més urbanita, més no sé què. Això està canviant. Vale? Em consta que teniu a la Setmana de l'Artesania, pel que estic veient, em sembla que teniu per allà algú de l'OEBE que vindrà a explicar algunes coses. L'OEBE és un dels exemples clars que ha vist això. Ha dit, no, ja no estem a l'aspiració, estem a la inspiració. És a dir, els nostres productes, les nostres propostes han d'inspirar emocions. No aspirar a tenir l'emoció que t'estigui presentant la marca, sinó el que ha de fer és inspirar determinades emocions, determinats comportaments. Has de tenir una relació, m'atreveixo a dir, una cosa que el luxe li fa, i el premium en general li fa pànic quan dius aquesta paraula, que és una relació més instrumental i més funcional amb aquestes coses. De nou, l'artesania porta vent de cua aquí. L'artesania inspira. L'artesania mai ha tingut un discurs de caràcter aspiracional. Sí, sempre ha treballat, i sobretot les manifestacions més contemporànies, treballen aspectes inspiracionals. De nou, porteu vent de cua, portem vent de cua. Hem d'aprofitar això, hem d'aprofitar el component inspiracional que té els nostres productes, els nostres objectes, la manera com els presentem, les maneres com els venem, les maneres com els comuniquem, què és el que posem en valor del nostre procés. Hem de treballar la vessant més inspiracional del nostre objecte, de la nostra proposta. No tal, no vull ser, encara que per preu el meu producte competeixi amb una marca de luxe de tota la vida, les emocions amb les que jo estic treballant no tenen res a veure. Sí, les emocions que jo vull capitalitzar des de l'artesania contemporània són emocions molt vinculades a la inspiració, molt vinculades a la capacitat que té aquest objecte, aquest servei, aquesta experiència de despertar amb tu i amb la teva gent un seguit d'emocions que et transporten a un altre lloc, que et fan ser millor persona, et fan ser un millor ser humà. I, a més, allà és on clarament tenim un espai, els artesans, els que treballeu amb temes d'artesania, i nosaltres com a consumidors, és un tipus de discurs que ens interessa, ens emociona, i utilitzant un concepte molt marketingià de nou, ens sedueix molt. Vale? És una cosa molt, molt interessant. Què està passant? Les marques, sobretot les grans marques de consum, de tot tipus, des de marques de mobles, a marques d'alimentació, a marques de tal, com us deia, s'han omplert la boca últimament, en els darrers anys, de parlar del seu propòsit. No? Quin és el seu propòsit? ¿Por qué he venido yo al mundo? ¿Vale? Quin és el sentit pel que... Llavors jo digo. Vale? Tot això, els que treballeu en temes de empresa, en temes de màrqueting, en temes de comunicació, segur que heu sentit aquesta frase de que el paper, el documento, el PowerPoint, lo aguanta todo. ¿Vale? És a dir, jo puc escriure el que vulgui amb una presentació com aquesta i us ho enxufo així i em quedo tan ample. ¿Vale? Fantàstic. Això durant molts anys s'ha fet i s'ha construït. Això ja no és així. ¿Vale? És a dir, el propòsit és el propòsit d'una marca, el propòsit d'una proposta d'una marca, no té cap tipus de sentit si no és l'expressió d'un compromís. És a dir, a què em comprometo jo com a marca, com a creador, com a institució? Quins són els meus compromisos? És a dir, em vull comprometre amb les persones, amb el món, amb el medi ambient, em vull comprometre amb la meva categoria, amb la categoria de producte, amb la meva comunitat. És a dir, quins són els compromisos i com mesuraré l'èxit d'aquest compromís, aquesta vinculació que vull establir amb aquests públics amb els que m'estic relacionant.
una vegada hagi establert aquests compromisos i tingui una manera de demostrar que ho estic fent, com dèiem abans, no dir, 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 sinó fer, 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 és a dir, quan hagi pogut demostrar que estic fent això que jo m'he compromès a fer, llavors expressa-ho amb un propòsit, llavors digues que és el motiu pel que has venit al món i digues totes les coses utilitzant els adjectius més macos que puguis trobar al diccionari. Però fins que no puguis fer fins que no puguis demostrar els teus compromisos amb el procés, els teus compromisos amb els materials, amb el teu compromís com a custodi d'un llegat de dimensions culturals o de dimensions tècniques, fins que no puguis dir tot això, sí, deixa de fins que no puguis demostrar que estàs fent tot això, deixa de dir coses. De nou, l'artesania està aquí. És a dir, per això quan us deia, quan la Marina em va convidar a fer aquesta xerrada, jo deia, no, no, és que portem vent de cua, és que realment ara és el moment. Sí, ara és el moment per aquesta tormenta perfecta que ens estem trobant, ara és el moment perquè l'artesania contemporània agafi, reclami i potenciï la centralitat que sempre ha tingut. Per què? Ens estem movent amb allò que és subjectiu, és a dir, els consumidors. Jo res del que us estic explicant ara mateix surt només del meu cap, és a dir, està validat, està parlat amb els consumidors, està parlat amb consumidors i amb gent que bueno, amb tots nosaltres, no? No hem parlat amb tots, però hem parlat amb una mostra que els que saben d'això em diuen que és una mostra representativa. Però el que ens està passant és que com a consumidors valorem allò que és subjectiu, és a dir, allò que celebra, treballa, potencia la subjectivitat, és a dir, allò que d'una manera molt conscient està fugint d'allò que és objectiu, o sigui, li agrada allò que és objectiu, sistemàtic, sistèmic, repetitiu i de més i tal, és a dir, és aquestes belleses que tiren més fins a un concepte més wabi-sabi, o sigui, està treballant amb uns conceptes més diferents dels que estem acostumats amb aquesta mirada més racional, aquesta mirada com més que se'ns ha estat imposada i ens hem sentit molt còmodes, sobretot des de la Segona Guerra Mundial, amb un nivell de caràcter més expressiu. Ens estem ara, tornem a reclamar allò que és subjectiu, allò que, si algú William Morris ens veiés aquí, estaria encantadíssim de la vida. És a dir, allò subjectiu que diu i mostra a la vegada. És a dir, no només em val una cosa, un producte més o menys maco, que tingui una etiqueta, que t'expliqui un rotllo, que posi en valor. No, no, no. Ho ha de mostrar. És a dir, hem de ser capaços de veure-ho en aquest objecte, en aquesta realitat que se'ns estigui donant. Per això, aquestes transformacions que estem trobant post la Covid-19 ens treballen en dos grans entorns. Per una banda, hem parlat d'aquesta necessitat de potenciar per part dels artesans el compromís que tenim amb nosaltres mateixos, amb la disciplina, amb les disciplines, amb el procés, amb els materials, amb tot allò que fa i dona una direccionalitat i dona un sentit a la nostra necessitat i voluntat d'expressar la nostra subjectivitat. És a dir, això ho hem de posar en valor. Però, per una altra banda, i ara em poso en xip consumidor, jo estic a casa meva, si girés la càmera i veuríeu el llit, és a dir, estem redescobrint les llars, estem redescobrint el concepte de la llar. I aquí és on tenim, com a artesans, una oportunitat única. És a dir, estem redefinint el tipus de relació que tenim amb les nostres llars. I aquí és on, clarament, hi ha una oportunitat. Perquè els artesans, que sempre han treballat aquesta dualitat forma-funció, i que sé, perquè he parlat amb molts de vosaltres, que a vegades aquesta dualitat forma-funció hi ha qui la veu desfassada, hi ha qui la veu tensionant, hi ha qui li veu que crea una pressió que no necessàriament vull respondre, però potser ara és el moment d'abraçar aquesta manera contemporània, això, els makers, la mirada dels fablabs, i a més ho estan potenciant i ho estan treballant, i em consta que molts de vosaltres també. És a dir, el tema de, ja que s'està redescobrint la llar, ja que estem convertint la taula del menjador en una taula que és, a més, una taula per fer deures, és una taula per donar classes als nens, és una taula per parlar amb els avis a través de l'Skype, és una taula on treballem i fem reunions, és una taula, ja que estem redescobrint, estem canviant la vinculació que tenim amb les nostres llars,
ara és on els artesans tenen una oportunitat d'or. És a dir, mai el gifting, el concepte de regal per la llar, ha estat tan important. O sigui, perquè empaparem la nostra quotidianitat, perquè dissenyem la nostra quotidianitat, perquè adaptem la nostra realitat, la nostra llar, en aquesta nova visió. Per això, la realitat aquesta que ens estem trobant és aquest espai natural per una mirada molt contemporània de l'artesania. És a dir, per una voluntat de tenir una mirada increïblement contemporània. I quan dic una mirada contemporània, no vull dir només des del punt de vista expressiu. Els que em coneixeu sabeu que jo a vegades, quan faig les presentacions, a vegades jo tinc una línia editorial a vegades massa explícita i massa evident. Quan dic contemporani, no vull dir només des del punt de vista expressiu, sinó que clarament significa que, com a artesans, hem de saber qui som nosaltres i hem de saber què vol el consumidor. Vale? És a dir, és imprescindible. Sí, ho hem de fer, sí, perquè si no ho fem, és a dir, la nostra realitat, la nostra proposta, per molt bona que sigui, per molt contemporània que sigui, per molt marcada que sigui, no arribarà a la realitat dels nostres consumidors. Però és que, a més, hem de ser capaços de fer per vendre. Vale? És a dir, no fer perquè ens agrada. Vale? No fer perquè creiem que això és interessant per qui sigui, per les motivacions que sigui. Hem de fer per vendre. I sé que això sona a vegades molt fred, molt desprovist justament de les emocions que estàvem parlant abans, però és imprescindible. I després, crític, saber vendre. És a dir, és la nostra realitat. És a dir, al final, si ens sentem i ens esperem a que vinguin a comprar-nos, estem morts. Vale? En el sentit de, hem de formar part del paisatge de la quotidianitat de les persones que nosaltres creiem que els hi pot interessar això que nosaltres estem fent. Vale? I això significa que haig de formar part del seu paisatge de la quotidianitat. Això significa que haig d'estar a les seves xarxes socials, significa que haig d'estar als espais on ells estan, haig d'estar als entorns on ells consumeixen, o sigui, haig de fer-me visible. O sigui, no em val el tema de no, és que jo això no... d'això no en sé. Aprenem. Vale? Això s'ha de fer. És a dir, mira, a mi m'encanta l'estratègia, a mi no m'agrada gens vendre, però jo dedico el 40% del meu temps a fer conferències, no com aquestes, però a fer conferències, a fer sessions, a fer... perquè és imprescindible. És a dir, al final, l'entorn amb el que ens movem no discrimina per origen. És a dir, al final, és la teva proposta pot requerir d'un relat més sofisticat i més evolucionat, però has de fer aquest relat i aquesta proposta l'has de fer disponible i l'has de fer rellevant i interessant per a aquell conjunt de persones que tu consideris que els hi pot interessar. Eh? Ho hem de fer sense prejudicis. Vale? És a dir, s'ha acabat el tema de no, és que això no és artesania al 100%, això... No, és a dir, aquí hem de superar això. Vale? És a dir, hem de treballar des d'unes mirades i des d'unes propostes que deixin els prejudicis i els perjudicis. O sigui, que deixin les dues coses, lo racional i lo emocional, lo arquetípic i lo estereotípic. O sigui, s'ha acabat. És a dir, hem de treballar amb una mirada molt més oberta, amb una mirada molt més ambiciosa de ser rellevants a la quotidianitat, perquè ara tenim un espai. Però aquesta finestra no durarà per sempre. Vale? És a dir, aquesta realitat que ens estem trobant ara no durarà per sempre. Perquè ja estem veient que les marques que estan acostumades a respondre i que contracten serveis com els nostres perquè els diguem quines són els temes amb els quals elles s'han de preocupar i quins són els temes amb els que elles han d'investigar i han d'anar treballant, ho estem veient. L'OEBE, com us deia, que em consta que estarà amb vosaltres en algun moment, ho tenen claríssim i ho estan fent, ara anava a dir una paraulota, però ja m'enteneu, ho estan fent molt bé. Vale? En el sentit de que estan fent-li una abraçada emocional i comercial a les manifestacions contemporànies de l'artesania, que és espectacular. És a dir, i ho estan fent molt bé,
de nou, estan aprofitant que hi ha vent de cua i aquestes, a més, estan creant més vent de cua. Aquesta és com si n'és un avió molt petitet, n'és darrere d'un 747, que cada vegada en queden menys perquè la gent no vola. O sigui, però que crea una... Que tots nosaltres ens hem d'aprofitar de tot això que s'està creant. Ho està fent l'OEB, ho està fent Nestlé en el cafè. Està fent amb aquesta marca que es diu Blue Bottle, que s'està apropiant ja no només dels codis expressius de l'artesania, sinó que està aplicant els codis formals de procés, d'ingredient, de manera de construir la proposta de valor amb aquesta realitat a molt més artesana vinculada, en aquest cas, a un producte com pugui ser el cafè. I també ho està fent IKEA. És a dir, la marca que a priori més s'escaparia i que potser més fins i tot ens sentiríem còmodes posant-li uns adjectius que no vull dir aquí, però ho està fent. Està fent col·leccions temporals, col·leccions puntuals, que està fent amb grans artesans i amb grans dissenyadors i de més i tal, que es defineixen i que interpreten l'artesania contemporània. Si un dia fem un altre webinar i el faig des de... No, ara mateix estic a Londres, però si la fes des de Catalunya, em veuríeu que estic rodejat de coses que aquestes marques, juntament amb coses que feu vosaltres i que m'agrada veure el que feu i comprar com a consumidor, però també hi ha aquestes coses. Perquè aquestes marques, els IKEA, els Nespresso, els Blue Bottles de Nestlé, els Loewe, o sigui, casa meva està plena de coses de Loewe. Això és d'ells, vale? Perquè m'encanta la manera com treballen aquesta vinculació amb l'artesania contemporània. El nostre vent de cua no serà permanent, no serà per sempre. És a dir, nosaltres hem de ser capaços de capitalitzar això, agrupar-nos, unir-nos, crear les relacions que siguin necessàries i, sobretot, estar presents amb la quotidianitat i amb la realitat de tots els nostres potencials consumidors i potencials interessats en els nostres productes, en els nostres serveis, en les nostres realitats. I això era bàsicament el que us volia explicar avui. Espero que us hagi resultat interessant. Sé que ara ve la Fran i possiblement desmuntarà la meitat del que jo he dit i ho explicarà des d'un altre punt de vista diferent, però jo crec que això és l'interessant del que munta la Setmana de l'Artesania, que agafa molta pluralitat i agafa molts punts de vista diferents per intentar recuperar aquestes i per intentar mostrar el major nombre possible de realitats. Així que, Marina, no sé si t'ha resultat interessant, i fent de portaveu, potser el millor de les persones. A mi em tornes boja, ja ho saps. O sigui, super, super interessant. A més, nosaltres crec que aquí tenim una feina molt, molt important a fer, perquè és que ells tenen tots aquests valors i no els tenen d'ara. Tenen molt, molt de temps. Vale? I llavors, és veritat, totalment. Ells estan al taller, fan molt bé, tenen aquest domini tècnic i tal, però igual els hi falta aquesta visibilitat, que no tenen a vegades allò que diuen, no tenim temps i tal. I que és aquest moment. I a mi el que em preocupava i que també ho has explicat és que aquest moment és passarà, o sigui, saps? No quedarà. Vull dir, està molt clar que ara hem de fer de superamplificadors, sí, no? Perquè això quali, no, a la societat, al públic i perquè entengui el que representa quan tens una peça artesana. Perquè quan parles de, ostres, és que hem parlat de molts temes, no? Però parlem d'humanitat, parlem d'emoció, parlem de textures, parlem de valors, parlem de transmissió, parlem d'una manera nova de consumir, que tot això també ens ha obligat aquesta crisi a fer evident allò que no era evident, potser per molta gent, no? Doncs, ostres, sí, està. Tenen tots els valors. Vull dir, que això és una passada, és com una explosió. Totalment, no? Però s'ha de fer. Però s'ha de fer. S'ha de fer, però s'ha de fer. Sí, perquè sí, portar vent de cua no significa que tu no t'hagis de moure. Eh? Perquè i això ho han après altres categories que han tingut moments amb la història amb els que han adquirit una centralitat amb la qual ells reclamaven i que no havien estat capaços de tenir pel que fos, per exemple, econòmiques, polítiques, culturals, el que sigui. Sí, portar vent de cua no significa que jo no hagi... És més, portar vent de cua el que significa és que jo hagi d'anar més ràpid. Vale? És a dir, perquè no durarà sempre. Vale? És a dir, i... El risc que tenim aquí és que no tothom és Loewe. Vale? És a dir, que respecta, estima, valora, aprecia, potencia, té una sensibilitat per a aquest tipus de temes, no tothom és això.
Vale? Llavors, o sigui, que l'espai, de nou, no, l'espai artesà, ja no només des de l'expressiu, sinó també des del fons, o sigui, també des del... quedi copsat per algú que perverteixi la realitat essencial que defineix la nostra disciplina. Això els artistes plàstics ho han viscut moltes vegades. Vale? És a dir llavors, aquí és compte, perquè tenim vent de cua, però aquest vent de cua l'hem vist tots. Clar, hi ha moltes empreses que surten el que tu deies, no? Que s'agafen aquest ADN, que justament és el tenen intrínsec, no? I aquells l'aprofiten, però clar, d'una manera, evidentment, no gaire coherent, perquè potser no ho tenen. Quan els altres, evidentment, ho tenen tot des del començament, no? Llavors, és bestial. Jo crec que aquí també el que deixes palès, no? És que l'artesania contemporània, l'artesania en si, no? Ha de posar aquest valor estratègic també. No? Potser el que hem d'ajudar a treballar és aquest valor estratègic, no? Per aprofitar aquest temps de cua, perquè és el que dius, potser els artesans, que jo a vegades també em passa com tu, em fico com si fos un d'ells, jo no soc un d'ells, no? Però veus molt... Bueno, això se li diu empatia. La Marina, ah, però, doncs, més, la Marina té molta més empatia que jo. Pues en tinc molta, perquè a vegades parlo com si jo fos artesà i jo no tinc un domini tècnic d'un ofici, però treballo a altres parts perquè els coneixi, no? Per això aquesta setmana també està sent molt interessant per donar a conèixer, no? Ensenyar qui hi ha al darrere, no? D'aquella peça, quines mans hi ha allà al darrere, quina persona, amb quins sentiments, amb quines emocions, amb quines tècniques, no? Doncs, Daniel, moltes, moltes gràcies. Ha sigut superenriquidor. Com sempre, jo puc dir a nivell personal que he tingut la sort de treballar amb tu, que el que m'encanta molt és que permets volar molt, o sigui, volar, però després són com una frenada de burro i aterrem, sí, per posar sí, l'altre, sí, la frenada aquella de burro, de dir, pum, vale, ara hem volat molt, que necessitem, no? Pues volar per després tenir aquelles idees, no? Aquelles idees que llavors passin a ser accions, no? Que ens portin a coses interessants, no? Sí, bueno, és el que diuen sempre. No? Sí, és el que diuen, no? La inspiració sense execució no serveix per res. Doncs, totalment d'acord. Sí, o sigui, al final, la inspiració, si és només inspiració, serveix perquè quan vagis a dinar amb els amics ho expliquis. Però ja la està. Realitat és que això és una setmana d'artesania amb el que tots hem de conèixer realitats diferents i potenciar realitats diferents. Així que és tan important, a mi a vegades em diuen, no? A vegades et passes amb aquesta frenada que has dit tu de burro, a vegades et passes i tal, però és que és imprescindible, perquè és un cop d'efecte, és un golpe d'efecte, no? O sigui, ja. Però res, Marina, de veritat, mil gràcies. Sé que aneu plens de coses, sé que la Fran està per allà. Ja, sí, ara la presento. Amb més contingut, la Fran i tots els altres ponents amb el seu panel. Mil gràcies a tots, mil gràcies a tota la gent de CECAM per pensar en mi, i Marina, de veritat, mil gràcies i sort que l'artesania té a tu com una de les cares visibles, perquè és empatia al 2000% i mega contemporani, encara que només sigui per les ulleres. Encara que no m'hi sigui. Moltes gràcies. Perfecte. Gràcies per fer-nos volar i per fer-nos aterrar. Moltes gràcies. Mil gràcies. Que vagi molt bé. Abraçada. Gràcies. Adéu. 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 Doncs ara, a continuació, ja donem pas a la taula rodona, no? Que ens explicarà, és una taula rodona que vol ser, sobretot, una sessió d'inspiració i creativa, que ara és el moment de l'artesania, com estàvem parlant amb el Daniel Córdoba, no? I que ho faran des d'una mirada molt polièdrica, no? Aquests quatre ponents que estaran conduïts per la Francesca Tur, que és publicista especialitzada en el món de les tendències i, com he dit abans, que és mare de l'agència creativa de tendències TV. Doncs amb moltes ganes d'escoltar-los. Passo ja